què fas aquí? Mira. I estava buscant llibres en valencià, i jo també tenia interès en això. Em semblava una persona llesta, culta, i que era aquella persona que ho sap tot. Fuster troba una finestra al món, o si vols, una cultura d'abast universal, gràcies a llibres, i ell anava a les llibreries de nou i de vell. Les mancances de la universitat l'aboquen a un trajecte solitari a través dels llibres, clàssics i contemporanis, amb la dispersió pròpia dels autodidactes. Llits i anota i llits, com ho farà ja tota la vida. Havia estat un gran lector dels clàssics, havia llegit els presocràtics, havia llegit a Plató, a Aristòtil, a Sant Tomàs, a Descartes, a Kant, a Hegel, i havia arribat fins a Wittgenstein i Russell. Fuster era un home que tenia una cultura important i, contràriament a la majoria dels intel·lectuals d'aquest país, doncs, ell no en tenia de buits. És a dir, era un home que era usuari de la cultura espanyola, com tots, per obligació, però era àmpliament usuari de la cultura francesa i, a través de la cultura francesa, de la cultura general, universal, europea. Ara, al sentir-me hereu, diríem, d'aquesta família, d'aquesta tradició intel·lectual europea, en la qual hauríem de posar, naturalment, el senyor Montaigne o Erasme de Rotterdam, doncs és una cosa que em satisfà moltíssim. Erasme per a ell era important perquè en aquell moment Erasme se va enfrontar a estar en contra per mantenir la seva llibertat, per defensar les seues idees de qualsevol església o paraesglésia. Freqüenta l'obra dels existencialistes, com Camus o Sartre, models intel·lectuals compromesos. També les de Bertrand Russell i Antonio Gramsci, que li obren finestres que no havia pogut trobar en l'idealisme o la metafísica, representats per Ortega y Gasset i Miguel d'Unamuno. Ell moltes vegades deia soc antifilòsof. No, era un antimetafísic, perquè deia que la metafísica, primer, només es plantejava problemes inútils i dos, donava respostes de consolació. En la cultura catalana havia descobert un referent inicial en la primera obra periodística d'Eugeni d'Ors, que mirava de transformar la realitat social de principis del segle XX. I d'Eugeni d'Ors jo crec que tenia una admiració profunda, sobretot del paper que Eugeni d'Ors va jugar, perquè era el seu model d'intel·lectual, era l'intel·lectual que cada dia compareixia davant de l'opinió pública i d'alguna manera canviava, modificava, intervenia sobre aquesta opinió pública. A mitjans dels anys 40 es publiquen els primers escrits. En 1946 funda amb el seu amic Calvi la revista literària Verbo. Com tants altres escriptors, la pulsió per l'escriptura es posarà de manifest inicialment a través de la poesia. Vindrà l'hora de veure dins els versos y algú dirá de mí. Nunca fui precoz en nada. Creo que mis primeros versos los publiqué cerca de la treintena. De cop i volta ensenya la seva pell, la seva sensualitat, el seu desig, aquelles coses en què els humans ens retrobem, no? I que a vegades ens deixem per la privacitat. Però no hi trobaran de pau tots muscles, la teua olor completa et penetrant-me. No hi llegiran ton nom amb un vell pànic, criatura dulcíssima que fores la sola riba. De paso diré que tampoco me avergüenzo de haber publicado sonetos marianos y eucarísticos. Los pagaban. Abandonaré pronto la poesía. Nunca he sido un escritor de imaginación, ni siquiera de imaginación verbal.
Acabada la carrera, Fuster es planteja un futur incert. Poc després, obre a la seva casa de Sueca un despatx d'advocat, professió que exercís algun temps sense massa entusiasme. Ell no era vocacionalment advocat. Podia saber lleis, podia fer-ho bé, però no era vocacionalment. En canvi, la seva vocació era escriure i tenia una enorme facilitat per escriure. A partir de 1952, comença a col·laborar en diaris i revistes a València. També enceta un diari amb idees i reflexions que aprofitarà per als seus primers assajos. La gent que està fent literatura ja en aquells moments són una gent que van per un camí molt diferent i que aviat abandonen i queden enrere com Fuster tira endavant per uns altres camins. És a dir, és evident que els Casps, el Meles i companyia no són la mena d'entorn que pot explicar l'evolució de Fuster. Y me pasé al ensayo, es decir, me pasé a la literatura de ideas. El ensayo es, en definitiva, aquello que inventó nuestro abuelo Michel de Montaigne. El 1955 publica el seu primer llibre d'assaig, El descrèdit de la realitat, una reflexió sobre l'evolució de l'art des del Renaixement que sorprèn a molts. Està parlant dels pintors que jo estic veient a París com a avantguarda, diríem, que a València no els havia ni sentit nomenar. I este senyor, que és de Sueca, que està allà en Sueca, va i fa un llibre on comença a parlar, també reflexionar sobre Kandinsky o Braque o una sèrie de gent que jo venia d'admirar allà. La seva curiositat intel·lectual és oberta i variada. En col·laboracions en revistes erudites, Fuster s'encara amb els grans autors valencians de la literatura catalana medieval, tot proposant agudes i personals interpretacions. Per fer les paràfrasis i les lectures d'Ausiàs March que ell feia cal tenir una formació. I Fuster tenia una formació de caràcter religiós que li anava molt bé, de la qual podia haver renegat, però li anava molt bé per entendre Ausiàs March perquè Ausiàs March s'expressa en una terminologia escolàstica. Ell estudia la cultura per entendre la societat en què viu. I en aquest sentit la feina de Fuster és una feina legítimament d'historiador. És una veu innovadora que efectivament té unes aportacions que són prou importants com per incorporar-les a la forma d'entendre diferentment, sobretot tota l'etapa aquesta difícil d'explicar de la nostra cultura, que va des de la davallada dels moments d'esplendor de finals del XV, començaments del XVI, a tot el llarg silenci posterior. A tu de què t'agradaria parlar sempre? Esclar, m'agradaria parlar de la Mona de Pasqua, vull dir, de qualsevol tema, dels moltíssims temes que hi ha cada dia quan obres el diari o quan engegues el televisor o sense la ràdio, que te'ls trobes plantejats, que és la vida de cada dia de la gent, sigui la gent nostra, sigui la gent d'un altre país, sigui el del sexe, sigui el del treball, sigui el que siga, veritat. O sigui, a tu t'atrau la realitat. Exactament. Ell resultava que s'havia convertit en un assagista, ja es veia ja del principi que podia pensar sobre moltíssimes coses i podia pensar de manera molt brillant i molt aguda i molt interessant. Una persona amb una capacitat d'anàlisi brutal, amb una capacitat de reflexió, de treball, de lectura insuperable, irrepetible. Tot això estava reforçat pels trets que definien l'estil fusterià, com ara la ironia i una forma ben eficaç de fer-se entendre. Des de la casa de Sueca, on viu amb els pares, Fuster basteix la seva obra. Setmanalment, però, acudeix a València a comprar llibres i veure uns nous amics. Amb ells enceta una tertúlia que durarà tota la vida. I ell no pontificava, era un mes que parlava i hi ha coses que a tots ens semblaven interessants i clar, començava. Ell sempre ha tingut un atractiu en aquest sentit, la seva facúndia clara, irònica i les coses que també contava i que